President, la Shakira ha decidit suspendre el seu concert a Rabat i seure aquí, caram, al meu costat. Sort que m'he apuntat unes frases a la mà, així, sociable, saps?, per sortir del pas. A mi els famosos no m'impressionen. Sóc íntim amic de l'Scarlett Johansson o de Núria Feliu. Sí, però mira, mira, mira. Hola, què tal? Bon dia. Caram, noi, sort que te les has apuntades, eh? Perquè són frases complicades. Home, tu diràs... Ost, merda, ja ve. Estic suant com el Camacho. Hola. Hola, què tal? Com estàs? De president. Una cosa, no? Com està? Bueno, què tal? Bueno. El president està molt nerviós. No em toquis! Merda, no em reconec. Oh, mira, un missatge del meu Waka Waka. Mira que mono! Està tan nerviós que no vol ni mirar el pobre. Per cert, per cert, you are the proprietary of Manchester, eh? You are a magnet, no? You have a lot of money. Oh, ok, però deixi'm veure el partit, please. Et vull oferir una inversió a Catalunya. An inversion in Catalonia with illusion. Pensa que you are el Manchester United and we are Convergència United. It's quasi the same, eh? Ok, ok, ok. Ok, té. Mira, dos penics. Mira, per fitxar el Cesc. Que rata. Seria un gran conseller d'economia. Escolta'm, aquells d'allà no són els prínceps Guillem i Kate? Eo, com van? Falta molt o què? Hola? Hola? Shakira? Pressi? Pressi?